En el nostre món passa que ens bombardegen cada dia un munt de notícies dolentes. Mossèn Miquel Barberà, què ens pot dir de tot això? Per posar un exemple, només mentre he estat preparant aquestes paraules, al nostre món uns 870 milions de persones passen gana, un 12,5% de la població mundial. A Catalunya, 1,5 milions de persones necessiten ajuda per a poder menjar. Segons un estudi publicat per la Diputació de Barcelona per l'any 2011, a Catalunya el 29,5% de la població està per sota del llindar de la pobresa. Uns 2.200.000 persones, pitjor que la mitjana espanyola, que és del 26,7%. El 57% de la població se'ls fa difícil arribar al final del mes. Entre els homes de 30 a 44 anys, la primera causa de mortalitat és el suïcidi i la segona entre els de 15 i 29 anys. Al món hi ha 350 milions de persones que pateixen una depressió. I no continuem. Segur que qualsevol de nosaltres hi pot posar moltes coses més. Però no ens hem de deixar vèncer per això. Segur que són moltes més les coses bones que es fan, també entre les persones implicades en aquests problemes. Quantes virtuts i heroïcitats segur que hi ha entre els que ho viuen. Fem tot el bé que puguem i encomanem-nos a l'amor misericordiós del Pare Déu que ens estima.